Passem pels des de 1996 que els corredors més agosarats s'atreveixen a pujar des de la capital del Baix Camp fins a les muntanyes de Prades, a peu. El motiu, la Reus Prades Reus, una de les curses més tradicionals de la nostra ciutat i que cada any aconsegueix rècord de participació. Oferint dues modalitats competitives, una caminada i una cursa més ràpida, la competició és apta per a tothom si abans s'han invertit algunes hores a escalfar les cames. Hi ha dues modalitats, la versió caminant i la versió corrent. La versió corrent doncs, dona un termini màxim per fer amb 9 hores, per tant, com a màxim, si sortim a les 7 de la matí, a les 4 de la tarda han d'arribar tots els que vagin corrents, si no quedaran desqualificats. En canvi, els que van caminant ho poden fer més tranquil·lament i poden arribar fins a les 10 de la nit. Són 54 quilòmetres de recorregut amb 2.950 metres de desnivell. La caminada dona el tret de sortida des de les piscines municipals a les 7 del matí i passa per poblacions com Castellvell, Prades, La Febró, Vilaplana o l'Aleixa. Un dia per passar amb la família gaudint de la natura. Jo penso que és una caminada que fa molts anys que es fa. Estem parlant de quasi 20.000 persones i, per tant, alguna cosa devem fer bé perquè la gent s'animi, s'engresqui i passi aquest dia doncs, amb la família, amb els amics, amb els companys de feina, amb qui vulgui. La caminada forma part del calendari anual de l'Associació Excursionista Catalunya de Reus.